I al final hi ha moltes flors que se venen, molts trajes que se fan, molts monuments que se construeixen i aquest factor és un factor que devem de ficar-lo en valor, perquè algú pot pensar que la festa és algo frívolo, però no ho és. Detrás de la festa hi ha molts empleos i molta gent que, de no ser per el dinamisme que les falles generen, pues a lo millor ho tindríem més complicat avui per a tindre un lloc de treball. No?